El Museu de Viladecans ha reprès un any més el cicle d'activitats dels capvespres de Can Amat. Aquest any el cicle de conferències estarà dedicat a la memòria del segle XVIII a Catalunya, al Delta i Viladecans. De Can Amat són quatre xerrades a l'entorn d'un tema històric, en aquest cas el Viladecans, com va afectar Viladecans al segle XVIII. Es fa amb un format de quatre conferències de dalt a baix. Primer, el més lluny, que seria, per exemple, el país, després es pot introduir la comarca i després dues a nivell local. El primer convidat ha estat Àngel Casals, que ha ofert una conferència titulada La normalització de la Catalunya borbònica. Bé, la conferència el que intenta explicar és què va suposar la fi de la Guerra de Successió per a la població catalana, o sigui, tots els aspectes relacionats amb la repressió, amb la pèrdua de les institucions, amb l'esclafament econòmic de la població i com posteriorment, a partir dels anys 20 i sobretot a partir dels anys 30, Catalunya torna altre cop a recuperar el pols econòmic i a créixer novament, no? Fins a arribar a una etapa d'estabilitat política cap a mitjans del segle XVIII. La propera jornada dels capvespres de Can Amat serà el pròxim 6 de juny amb una xerrada titulada El reformisme borbònic a Catalunya, objectius i limitacions.